El passat 28 d'octubre, el programa Contrainfos va assistir a la concentració Europa també gitana, que es va convocar davant del consolat francès per tal de denunciar les deportacions de població gitana que aquest país està duent a terme. El racisme francès, que va estar il·lustrat en les portades de molts mitjans a través d'una impactant imatge d'una nena arrestada quan tornava d'excursió, no és un cas aïllat. Forma part del racisme institucional que cada vegada més sembla normalitzar-se cap a la comunitat gitana. Així que aquesta notícia s'ha de contextualitzar dins d'una dinàmica molt més profunda. Recordem que el mes de setembre passat el ministre d'Interior francès ja remetia contra la comunitat gitana, associant-la amb la indigència i la delinqüència, en una clara defensa de les seves polítiques d'expulsió. El cas francès de deportació de persones d'ètnia gitana no és una excepció. Periodismo Humano també informava el passat mes de setembre que aquesta pràctica s'estava duent a terme a Alemanya. A Alemanya, moltes ciutadanes d'origen bàltic són forçades a abandonar el país. En els darrers dos anys, unes 3.000 persones, la majoria d'elles gitanes, han estat expulsades del país. Segons xifres de l'ONG alemana Proasil, 10.000 kosovars d'ètnia gitana residents a Alemanya haurien d'afrontar de forma voluntària o forçada el retorn al seu país d'origen. Durant els darrers mesos, diversos mitjans de comunicació s'han fet ressò d'altres notícies que haurien de fer-nos saltar les alarmes. Algunes d'elles són el cas de l'elaboració de bases de dades de persones gitanes a Suècia, la segregació de nens i nenes gitanos a escoles per a discapacitats a Hongria, o les recents notícies que posen en qüestió la paternitat de famílies gitanes pel fet que les seves filles siguin rosses i amb els ulls clars, provocant el vell mite racista que els gitanos roben infants. Mentrestant, a l'estat espanyol, un any més, s'ha ampliat la moratòria de la Unió Europea que restringeix el dret a les ciutadanes d'origen romanès a treballar. Aquesta moratòria va ser excepcionalment creada per Romania i Bulgària, que tenen una àmplia població gitana, a la seva entrada a la Unió Europea, en el que és un clar símptoma de racisme institucional de l'Europa del capital. D'altra banda, també a l'estat espanyol, la comunitat gitana s'ha unit per denunciar i demanar la fi de l'emissió del programa de televisió Palabra de Gitano, que està emetent 4. En aquest programa es descriu, des d'una perspectiva sensacionalista i estereotipada, la vida d'algunes famílies gitanes residents a l'estat espanyol. Tant el Consejo Estatal del Pueblo Gitano com la Fundación Secretariado Gitano van denunciar públicament aquest programa, ja que provoca una imatge errònia d'aquesta minoria ètnica, perpetuant-la a través de clichés i estereotips. El programa, que presenta la comunitat gitana en paraules com «viven entre nosotros», allunya així aquesta comunitat de la pertinença al col·lectiu que ells, sense dir-ho explícitament, defineixen com a «nosaltres». El programa crea una barrera entre ells i nosaltres en el que és una clara vulneració dels drets fonamentals de les persones i, per tant, una mostra més del racisme que es fonamenta a través dels mitjans de comunicació més generalistes. Actualment es calcula que prop d'un milió de persones gitanes viuen a l'estat espanyol. En el context de crisi econòmica que estem vivint, és més necessària que mai la finalització de l'estigmatització social de les minories ètniques, especialment fomentada des de les institucions i els mitjans de comunicació.